El punt de partida del projecte BioBuild és crear un espai d'intercanvi de coneixement en arquitectura sostenible. L'objectiu és millorar la salut dels espais edificats i naturals de la ciutat. Consisteix en realitat en una experimentació de formació en la construcció amb materials naturals i hem oferit a tothom la possibilitat de formar-se en bioconstrucció, diguem-ne, i hem experimentat entre tots formes de col·laboració i de disseny col·laboratiu. Fruit d'aquest treball conjunt s'ha dissenyat la distribució de l'espai, que encara està en construcció. Esta zona en concreto donde estamos ahora es un espacio que va cambiando constantemente. Es un espacio que usamos para reunirnos y que ha cambiado muchísimas veces en el tiempo y que se prevé que se quede así. Mientras que la otra es la obra, lo que llamamos obra en concreto. Tenemos la obra casi acabada, diría yo en un 90%. Se está ahora en este momento ejecutando el pavimento, se acabará de cerrar. En el momento en que esté cerrado faltarán los acabados interiores. BioBuild és un projecte viu i obert a aportacions i canvis. De fet, el disseny arquitectònic s'ha adaptat en funció dels materials que han aconseguit. Y un ejemplo es la estructura metálica que tenemos colocada allí, que es una estructura que se iba al desguace, que se estaba desmontando, es una estructura diseñada en los años 60 y que hemos podido recuperar. Evidentemente hemos tenido que adaptar la forma del proyecto y la estructura del proyecto a lo que teníamos. Aquest solar forma part del Pla Buits de l'Ajuntament de Barcelona i l'entitat Bioarquitectura Mediterrània en té la gestió durant 3 anys.